Ramon Margalef va ser un gran ecòleg, un gran científic, i la seva producció científica, de llibres, d'articles, arriba al mig miler. Alguns d'aquests llibres eren de teoria ecològica i el darrer que va publicar va ser en ocasió d'un premi internacional que se li va donar d'excel·lència en ecologia. Aquest llibre es va publicar en anglès i s'ha traduït l'any 2012 al català. Hi ha un paràgraf inicial que explica una mica per què s'ocupava més de l'ecologia que de l'ecologisme. Diu així: per molts temes que concerneixen a l'ecologia, m'agraden més els poetes que els juristes i em sento més inclinat a la fantasia, al sentiment i la inspiració que al rigor, la consistència i fins i tot la responsabilitat. En les meves idees sobre els problemes ambientals, m'atrau més l'origen dels embolics i el que això ens diu sobre com funciona la biosfera que les solucions, almenys, tal i com se sol presentar el problema avui. No es tracta d'una mera insensibilitat, sinó d'una preocupació sobre els motius per als quals una acció, acceptada com ecològicament correcta, el més sovint acabaria contribuint a accentuar la desigualtat d'oportunitats en el si de la humanitat. Em desagrada el costum cada cop més estès, costum que possiblement s'ha imposat des de la religió organitzada, de discutir si està més o menys atent a la qüestió ambiental que el veí del costat. Òbviament, ecologia i economia es barregen cada cop més, però no és gens clar ni quina és la seva interacció ni com s'ha de desenvolupar. Maria Àngels Anglada va escriure Quadern d'Aram sobre el genocidi armeni. Va ser la segona dona que va entrar a la secció filològica. Els meus cosins ho van deixar tot. La casa, els prats, el ramat, els arbres, les eines, i vam marxar cap al camí ral davant. I quan hi vam arribar, vam començar a trobar altres fugitius, els uns sols, d'altres en colles, a peu, a cavall, en carros, i encara en vèiem que travessaven els llacs en barques. Primer feia fred, perquè van és molt alt, però després van patir calor i set, i molts fugitius emmalaltien i es morien i tot, i havíem de deixar els que es quedaven pel camí. Moltes coses les he oblidades, les he volgut oblidar expressament per poder viure. La mare sovint diu: quan vam sortir davant eres un nen, i quan vam arribar a Ekmiatzin ja eres un noi. Llegiré unes paraules sobre les migracions i la cohesió social a Catalunya. Pertanyen a aquest llibre. Són un paràgraf d'aquest llibre, Informe sobre la cohesió social a Catalunya, un treball elaborat per 9 acadèmics de l'Institut d'Estudis Catalans, secció de Filosofia i de Ciències Socials. Les paraules són aquestes: la relació de les migracions estrangeres de principis del segle XXI amb la desigualtat és un dels principals punts de tensió per a la cohesió futura del país. L'efecte de les migracions, des del punt de vista econòmic i demogràfic, ha de ser considerat globalment positiu, però planteja reptes gens negligibles en el camp de les desigualtats socials. Parlem d'un procés que caldrà valorar en un termini mitjà i no pels efectes immediats, inevitablement contundents. Es tracta de saber si l'anomenat sistema català de reproducció, que fins ara havia garantit, mal que bé, la mobilitat ascendent dels nouvinguts, es podrà reactivar per evitar els riscos d'un creixement de les actituds racistes i xenòfobes. Ara com ara, les dades no mostren un increment d'aquestes resistències, però existeix el perill d'una integració segmentada, fins ara inexistent, en què l'origen esdevingui un factor estructural de segregació. Fins aquí aquestes paraules que conviden a la reflexió. Textos de Joan Fuster i Ortells, el gran assagista català del segle XX i membre que fou de la secció històrico-arqueològica. Del seu llibre Consells, Proverbis i Insolències, de 1968, o sigui fa més de 50 anys,
un seguit d'adagis, és a dir, de pensaments breus, contundents, que sorprenentment resulten d'una inquietant actualitat. Cridem per veure si ens faran callar. El que mana vol que els manats siguin dòcils. Tota filosofia de la història ha de partir d'aquesta obvietat. La democràcia és insegura. Per això tothom en té por. Qualsevol poder és abús de poder. Això va en la mateixa naturalesa de les coses. La llibertat consisteix a dependre només de les lleis. Una frase d'un savi. Càndid, candidíssim Voltaire, com si les lleis no les fessin ells. La llibertat és un hàbit i no resulta gens fàcil d'adquirir. Només s'adquireix amb la pràctica. El poder segrega una concepció patrimonial del poder. El que mana és l'amo. Tal com estan les coses, ser català avui dia no passa de ser una simple hipòtesi. He triat un tema que preocupa a la secció de Ciències i Tecnologia i a tot l'Institut en general, que és la difusió de la ciència en català. Per això faig referència al manifest de Prada, que va ser escrit el 25 d'agost del 1973 per un grup de la Universitat Catalana d'Estiu, entre els que hi participaven, i esmento, dos membres de la secció de Ciències i Tecnologia, Heribert Barrera i Enric Casasses. Van elaborar doncs, aquest document, que és el català llengua d'expressió científica. Heribert Barrera el coneixem sobretot com a científic, però hem de recordar també que va ser membre de l'Institut d'Estudis Catalans i president de l'aleshores Societat Catalana de Ciències Físiques, Químiques i Matemàtiques. Mentre que Enric Casasses, també membre de la secció de Ciències, en va ser president i després president de l'IEC. I això és un fragment que afecta especialment en aquest tema. Si una llengua ha de viure en plenitud, el seu exclusiu conreu literari és manifestament insuficient. Cal que la llengua s'enrobusteixi amb el desenvolupament del lèxic científic i tecnològic, que segueixi rigorós el dinamisme de la ciència. Per aquest camí, i només per aquest camí, una llengua atén la seva majoritat. Aquesta és, doncs, una gran proclama dels científics que reclamen tant preservar l'idioma com universalitzar la recerca. Per això també aquest manifest continua amb s'accepta que es publiqui en anglès o en alguna altra llengua majoritària, en el context científic, però se'ls recomana que no deixin de publicar en català extens resums del que s'ha escrit en aquesta llengua majoritària o tanmateix el treball sencer abans de la seva edició. Han passat 42 anys i seguim lluitant en aquesta línia per defensar el català en tots els seus àmbits. Cap on va la biologia moderna? Ramon Bergalef, 1971. Els biòlegs d'avui vivim en una època sortosa i apassionant. Fruit d'una quantitat impressionant de treball meticulós, comencem a veure més clar l'estructura i el funcionament de la matèria viva. Aquest resultat es troba en la línia de la tradició científica occidental més típica i és fruit de l'estratègia d'abocar els recursos humans i materials a l'estudi de problemes concrets i limitats materialment. Som encara lluny d'haver trobat un pont ferm entre els problemes típics de la biologia molecular d'avui i el que pot ser l'ecologia de demà. I que consti que la insatisfacció expressada no és enveja dels èxits i recursos de l'anomenada biologia molecular, sinó precisament tot el contrari. Els problemes pràctics relacionats amb l'augment de la població humana, amb la producció d'aliments, amb la conservació o deterioració de la natura, han sobrevalorat l'ecologia. El científic acostuma a queixar-se de la manca de recursos materials, generalment amb raó, i cal que la societat se n'assabenti. Aquest és un fre important per al progrés, però a escala mundial cal reconèixer que la significació social del binomi ciència-tecnologia ha abocat recursos fabulosos a la recerca i ha fet passar el científic a una posició primer respectable i després fins i tot distingida dins la societat. Però en termes generals, per tal com és possible que aquí arribi abans o sigui més efectiva la reacció anticientífica present, que no pas aquell fantàstic moviment universal de promoció de la ciència, i això no per malícia, sinó per peresa, perquè requereix menys esforç criticar els errors de la ciència que no pas treballar positivament amb ella. Fa 50 anys aquestes paraules de Ramon Bergalef.